Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! Doncs benvinguts a l'aula de gralla i timbal. El meu nom és Jaume Batlle i en aquest apartat faré una mena de llista de reproducció de vídeos una mica parlant de la meva experiència en el món de la gralla, el que he viscut i una mica quines conclusions en trec una mica de tot plegat. Que sapigueu que si vosaltres el que us interessa és fer classe o fer el curs d'iniciació bàsica, doncs per aquí dalt us deixaré un link, vale? Allà teniu una sèrie de vídeos que estan emmarcats en vermell on comencem des de zero i allà podeu aprendre a tocar la gralla. Aquests, que estaran emmarcats de color taronja, són una mica unes xarres tipus videoblog que faré, vale? D'ara endavant, on parlaré una mica d'això, no? Del que em vingui de gust, explicar-vos, sobretot la meva experiència amb tot aquest món musical de la música tradicional i d'arrel, i especialment de la gralla. És cert que aquest canal de YouTube estava pensat sobretot per ensenyar als meus alumnes, però ha anat creixent una miqueta. He vist que alguns de vosaltres m'heu enviat comentaris dient que us agrada els vídeos i que és un canal que el feu servir, el mireu bastant. Llavors he decidit, doncs, ja que estem, obrir-lo no tan sols als meus alumnes i també doncs, fer-vos partícips a vosaltres. Dit això, una cosa ha de quedar clara, i és que crec que quasi tots de nosaltres hem fet soroll en algun moment de la nostra vida, és a dir, hem començat tocant malament o malament no el següent, val? Jo el primer de tots, i que és cert que la gralla és un instrument complicat amb el fet de que si tu vols... La gralla és un instrument que requereix d'estudi, com tota la resta, però si tu no vols anar al carrer i no vols fer el ridícul, s'ha d'estudiar, val? Això ho podíem extrapolar a la resta d'instruments, però crec que la gralla ho potencia, bàsicament pel timbre, per una mica les seves característiques. Com començo jo a tocar la gralla? Jo començo sobre quan jo feia quart d'ESO, vale? Ara fa molts anyets ja, ara en tinc 33, per tant, començo ara fa molts anys. Jo començava a quart d'ESO, que devia tindre uns 16-17 anys. Començo bàsicament perquè tenia el meu grup de música, un grup que es deia Mad Clowns, en el qual doncs, tocàvem música heavy, bueno, tocàvem una mica de tot. També havíem arribat a fer reggae, a fer diversos estils musicals diferents, i en el qual conec un noi que es diu Pepins, en Josep, val? Que em diu que la seva mare, doncs, bueno, aquí per mi a dalt, al poble, havien començat o s'iniciava la colla de geganters, necessitaven grallers i ell tocava la gralla. A més, en aquell moment doncs, estaven molt de moda grups de música, implantaven tota la part de música tradicional a les seves cançons. A mi m'agradava molt, o vaig descobrir un grup que m'agradava molt, que era Obrim Pas, vale? Implementava la dolçaina en l'esca, el rock o fins i tot tocs de reggae, i que vaig conèixer amb un CD que es deia Obrim Pas, val? O Obrim Pas, bueno, no sé, a la portada sortia un CD, bueno, una valla que ficava prohibit, propietat privada, o prohibit el pas, propietat privada, i sortia trencat. I posteriorment van treure un disc que es deia Terra, que a mi llavors ja em va enamorar, i vaig voler anar cap a aquell estil musical, no? Llavors, junt amb en Pepi, vam començar una mica a tocar la gralla d'aquella manera, val? I jo tenia moltes ganes de tocar, tal que jo feia futbol sala i un dia, al tornar de l'entreno, la meva mare em va donar una gralla molt antiga que un bon amic de la família doncs, ens havia deixat, val? Una gralla que no vaig aconseguir fer sonar, val? I també va ser una mica frustrant, no? Perquè tenia molta il·lusió de tocar l'instrument, però aquella gralla vella que aquell amic de la família ens havia deixat no sonava. Llavors vaig decidir anar un dia, vaig estalviar
diners i vaig decidir un dia anar a una tenda que hi havia a les Rambles a Barcelona que es deia Musical Emporium. Musical Emporium en aquell moment, o ara no sé si està encara a la botiga o no, Musical Emporium era una botiga molt vella, amb uns calaixos de fusta vells, i recordo que li vaig dir a l'home que volia una gralla, em va preguntar quina fusta en especial, jo no en tenia ni idea, i vaig agafar dintre de les més econòmiques una gralla que tenia com una xapeta a la part de la campana. Més endavant vaig descobrir que aquell era el constructor en Bonamusa, d'Argentona, i vaig agafar aquella gralla, bàsicament. Recordo, a més, amb la il·lusió del moment, anar, imagineu, jo super jovenet, anar a plaça Catalunya i intentar provar la gralla, imagineu, al mig de... intentar i fer que sonés una miqueta amb una canya que em van donar amb un sobret, una canya d'aquestes triangulars, val? I així vaig començar, a intentar fer-la bufar com bonament vaig poder. Després, ocasionalment, doncs, vaig fer algunes... o em vaig acoplar a la colla de gegants del meu poble, de Premià de Dalt, i bé, jo intentava per oïda o per vista intentar tocar el que feia la resta, no? Ara, amb el temps, segurament us puc dir que ho faria molt malament. I així vaig anar fins que vaig conèixer un grup de persones que tocaven amb la colla del poble veí, de Premià de Mar. Molts d'aquests ara són amics meus, recordo la Mar, la Vera, un Fresqui, en Marc Sala, en Marçal, val? Recordo molta gent, en Friqui, tocant la gralla, i jo doncs els hi vaig demanar si em podia sumar i així vaig fer-ho. A més recordo que eren molts grallers, devíem ser un grup de 10 mínim, hi havia la Marta Cava, és que hi havia moltíssima gent, i recordo que a més anàvem amb una samarreta de color moc verda, molt lletja, ho sento nois, era molt lletja aquella samarreta, aquell polo, i tocàvem per una mena d'entitat que era de Bòlit, que encara existeix, que és una mica la que agrupa tota la part de cultura tradicional a Premià de Mar. Vaig estar molt de temps amb ells, tocant la gralla, llavors tant és així que vaig començar a fer classes amb ells, amb un nano que es deia Martí, que bàsicament doncs, ens ensenyava una mica el que podia i ja, sobretot a les típiques cançons que acostumeu a escoltar en els grups de grallers que sonen per tot arreu. Nosaltres sonàvem, ho sento perquè si veuen aquest vídeo, però sonàvem fatal, vull dir, ens ho passàvem molt bé, però sonava horrible. Anàvem a fer la costellada el diumenge i, bueno, i si sonava alguna cosa, doncs sonava alguna cosa. Recordo que va haver-hi un punt d'inflexió que va ser una mica el que em va canviar la meva manera de veure la música, o de veure, en aquest cas, la gralla, l'instrument, que va ser quan en Martí va deixar de fer-nos classe. Ara no recordo què va passar, però en Martí va haver de deixar les classes, crec que va marxar a estudiar fora, i vam haver de buscar un nou professor. Llavors, l'Eloi, de Bòlit, recordo que ens va proposar un professor que es deia Quim Boix. Quim Boix a mi, no sé si m'estarà veient, però en Quim Boix em va canviar la vida. Em va canviar la manera d'entendre la música, la manera de veure l'instrument i d'entendre l'instrument. Recordo aquella primera classe on en Quim ens va demanar, sisplau, que si podíem tocar alguna cosa, i va fer una cara tipus, vale, hem de començar de zero, i jo vaig pensar, bueno, però si més o menys sona, i va dir, vale, nois. Recordo que ens va separar per grups de 3 alumnes, 2 alumnes, i va començar a fer-nos canviar el xip del que és la gralla i la manera de tocar, no? El primer que va fer, recordo, va ser demanar, sisplau, si podíem canviar de canyes. Bueno, sisplau no,
ho va una mica obligar. I ens va passar de canyes triangulars amb les que tocàvem nosaltres, que tocàvem cadascú diferent, vam passar a tocar amb canyes quadrades. Durant aquest temps vam començar, sobretot, a treballar no tant com havíem fet anteriorment cançons, sinó que el que vam començar va ser treballar tècnica. Si mireu, de nou, i faig una mica de spoilers, o més que spoilers, faig promo. Si feu el meu curs, veureu que al curs d'iniciació el que faig és no ensenyar-vos cançons, sinó ensenyar-vos tècnica, perquè és realment el que importa. Les cançons són una eina per aprendre i sempre estem a temps d'aprendre'n més. Val? Però treballar tècnica és, bueno, diria que és superimportant. Val? I així ho va fer en Quim Boix, ens va començar a ensenyar tècnica de gralla, i també recordo doncs, això, que anava fluctuant jo amb els meus amics, fèiem moltes sortides, moltes colles, sortides geganteres, de trobades geganteres del Maresme, etc. I anava puntualment també en Premià de Dalt. Després de tot això va vindre un altre punt d'inflexió, i és que jo veia que la gralla que m'havia comprat en alguns punts estava una mica desafinada, em costava fer sonar algunes notes, i parlant amb en Quim em va recomanar que em canviés la gralla. I llavors jo em vaig deixar una mica guiar per ell i em va dir truquem a en Xavier Orriols, ell me recordo que va ficar mans lliures, va trucar a en Xavier Orriols, una altra persona que em va canviar la vida. Val? Fins a dia d'avui que segueixo contactant amb ell i per cert, que el dia 15 de juny d'aquest any 2022 segurament el tindrem a Premià de Dalt. També faig una mica de spoilers, vale? Parlant una mica sobre el món de la gralla, etc. Tornem al que anàvem. Vaig trucar a en Xavier Orriols i li vaig encarregar la meva primera gralla, feta per ell, és aquesta d'aquí, una gralla de claus, val? I bueno, estava molt il·lusionat. La veritat és que en Xavier Orriols va suposar un canvi, val? No només en aquest moment que aconsegueixo la primera gralla, si ja veureu que més endavant li demano gralles baixes, etc. I bueno, i fins ara doncs ha sigut el meu luthier de confiança, però sí que les seves gralles em canvien, no? O sigui, el so que jo aconsegueixo treure d'això no tenia res a veure amb la gralla que tenia abans de la primera que em vaig comprar, no? D'en Bona Musa. Llavors, desgraciadament, les vides amb els meus amics, doncs, tot i que ens seguim veient i segueixen sent els meus amics, a nivell musical la cosa es comença a dispersar una mica, cadascú doncs, va deixant una mica la gralla i al final ens quedem 4 grallers, val? 4 molts bons amics, un per desgràcia ja no hi és, però ens quedem aquests 4 i decidim doncs, seguir amb les classes amb en Quim Boix i una mica anar a totes. No? Llavors fem un grup de grallers, de 4 grallers, més o menys bastant ben afinats, sota les classes i les ordres d'en Quim Boix, que ens ensenya matinades, comencem a trobar els tocs tradicionals, no? I comencem a veure que la gralla té un món molt més ampli del que és els gegants i les músiques que s'acostumen a tocar, no? Que també hi ha moltes músiques per gralla de gegants que no coneixíem, precioses, i allà bueno, ens comença a obrir un món i comencem a fer, fins que obrim el grup de petits, vale? Obrim un grup per ensenyar a gralla a nens petits. En aquell moment, sobretot hi ha una escola que és d'on venen tots els alumnes de l'escola 6, que estava al costat del centre cívic de Premià de Mar, i comencem a fer classe en els nens petits. Comencem a fer sortides amb ells, més endavant ja no em vull enrotllar molt, perquè si no em quedarà un vídeo molt llarg, però d'allà surt l'Andrea, no? L'acordionista d'un dels meus grups, que és disbauxa, val? I el que jo en aquell moment ja deixo de tocar amb Mad Clowns, val? Amb en Pep i tota aquesta gent,
i passem a fer classe amb els nens petits. Arran d'aquest grup de petits, l'Andrea toca molt bé el violí i evoluciona el temps i fem disbauxa. I, més o menys, tot segueix així, hi ha molt bon rotllo, fins que hi ha una ruptura amb la colla de gegants de Premià de Mar i deixem de tocar per ells. Deixem de tocar 3 de nosaltres, la Vero, en Fresc i jo deixem de tocar, en Gerard, el Friki, es queda tocant amb ells, val? I nosaltres passem a tocar per la colla de Picadits, que és una colla bastonera de Vilassar de Mar. Val? Doncs passem molt de temps tocant amb Picadits, fem moltes sortides, jo fins i tot arribo a anar a Escòcia a tocar, a Edimburg, amb ells, vull dir, una passada. I hi ha un moment en el qual jo entro a fer batxillerat artístic, faig un treball una mica comparant sobre els orígens de la gralla i quina evolució ha fet conjuntament amb la història de l'art una mica i com s'han mogut i com ha arribat de l'aulos grec i la tíbia romana fins als nostres dies. Faig aquest treball de recerca, encara vaig a veure més en Xavier Orriols, tinc una vinculació molt més estreta amb gent que també toca la gralla i m'acabo enamorant de tot el que és la música tradicional, que ja ho estava abans, però a més descobreixo nous instruments, entre ells la tarota. I decideixo que després d'estudiar a Badalona, perquè estudiava a Pau Argallo a Badalona pels matins que feia batxillerat, per la tarda decideixo estudiar a la MTB, a l'Escola de Música Tradicional de Badalona, tarota, on sóc l'únic alumne de tarota i el meu professor és en Quim Boix. Passa el temps, allà a l'Escola de Música Tradicional faig tarota, conjunt instrumental, és a dir, començo a tocar també amb gent que toca el flabiol i el tamborí, amb acordions, amb sac de gemecs, amb l'Edgar, brutal, val? Faig conjunt instrumental amb en Marc, i llavors arriba un moment on hi ha una ruptura amb Picadits, més que una ruptura, sinó que la Vero es queda tocant amb Picadits. Jo estava molt interessat en seguir fent les classes de tarota i anar-me una mica començar a tocar amb 3 quartans, amb altres possibilitats que no només fos la gralla, o exprimir altres possibilitats amb la gralla. Recordo tocar també més endavant amb algun piano i això, i decideixo deixar Picadits. Continuo les classes sol, allà no només faig tarota, sinó que més endavant en Quim també em torna a fer classes de gralla. Cal remarcar que anteriorment havíem deixat de fer classes de gralla, això no ho he dit, a Premià de Mar, amb la ruptura aquesta de la colla de Premià de Mar, i començo a experimentar aquestes coses noves. Amb el temps, vaig acabar batxillerat, vaig deixar de fer les classes amb en Quim, etc. I vaig tornar una mica, vaig deixar una mica el món de la música en una banda. La música no, perquè vaig seguir fent guitarra, però vaig deixar la gralla una mica de banda durant un temps, fins que em va picar una mica el gossanillo i vaig començar a tornar a tocar amb la colla de Premià de Dalt. Amb la colla de Premià de Dalt vaig anar fent sortides, fins que un bon dia, no sé com, vaig acabar tornant a tocar amb la colla de Premià de Mar, que havien trobat nous grallers, i bé, vull dir, Premià de Mar també és cert que el meu company que tocava en Premià de Mar, en Gerard, ell es mor i llavors a Premià de Mar no queda ningú que toqui la gralla amb els grallers. I de cop i volta un dia em trobo un grup de grallers que havien començat a tocar a Premià de Mar, tenien moltes ganes i vaig acabar també tocant amb ells. A partir d'aquí, el que em passa és que ja no miro tant al nivell musical, sinó miro
també el passar-ho bé i poder tocar un rato la gralla. Vale? Doncs, si puc, doncs sempre m'ajunto amb gent, ostres, amb gent que conec, que toca bé, amb en Gerard, amb en Gerard Floriac, no? O amb gent que porta molt de temps tocant amb mi. Però també decideixo tocar amb la colla de Premià de Mar, i ja que els veig tan engrescats que decideixo doncs, ajudar-los i intentar que aquelles persones que estaven començant a tocar la gralla doncs es trobessin una mica amb la sort que em vaig trobar jo amb en Quim, no? D'una persona que de la gralla que et costa tocar-la, que bufes, que sona malament, doncs començar a ajudar-los una mica amb el tema de donar-los 4 consells, algunes classes, i a la vegada tocant en Premià de Dalt, ja que era l'únic músic que hi havia aquí a Premià de Dalt, no? En Premià de Dalt doncs m'ho passo molt bé, toco una mica el que vull, tant un dia faig tarota, l'altre dia faig gralla, anem a Mallorca, val? És una mica un hobby que tinc. I llavors arriba la pandèmia, bé, i segueixo en aquesta línia d'intentar ajudar la colla de Premià de Mar, anar tocant una mica amb qui m'ho demana, amb Cabrils també havia tocat, no? Fins i tot un cop havia tocat amb una colla gegantera que toca molt bé, que és Iluro, no? Vull dir que he anat una mica amb qui m'ha vingut a demanar de tocar i amb qui m'ha vingut de gust. Tot segueix així fins la pandèmia, en el qual doncs, es tanca tot, jo dono classes d'extraescolars, i a la tornada decideixo obrir una activitat de lo que és la meva passió, no? De gralla i de timbal a l'Escola Montserrat de Premià de Mar, d'on ara tinc uns quants alumnes, no? I per tant, que és el per què vaig obrir aquest canal en realitat. I una mica això, no? Arran d'aquests alumnes obro aquest canal i aprofito una mica la intenció que tinc és tot allò amb el que jo no em vaig trobar en un principi quan vaig començar a tocar la gralla i m'hagués agradat trobar, doncs que s'ho pugui trobar algú per internet ara que a la xarxa hi ha de tot, no? I una mica és això, ajudar els meus alumnes a que aprenguin i puguin superar-me algun dia i passar-m'ho bé. I a més ajudar-vos a vosaltres, no? Aquelles persones que vulgueu veure aquests vídeos i que digueu, mira, doncs, no en tenim ni idea, començo a tocar la gralla, no trobo res, com començo, no sé tocar, no? La canya no me la sé arreglar, doncs per això vaig fer aquell curs de gralla que us he deixat aquí baix i per això faig tots aquests vídeos. Llavors, bueno, aquesta és una mica la meva història, amb 4 pinzellades, i si us sembla bé, faré més vídeos d'aquests explicant o reflexionant una mica sobre... Havia pensat alguns temes, tipus la gralla, no? La diferència que hi ha entre gent que toca molt bé i gent que toca de manera amateur. Això hi és a tots els instruments, com la guitarra, etc, però a la gralla potser sí que està molt més accentuat els dos extrems, no? I si voleu, doncs podrem parlar una mica més de tots aquests temes. I bé, faig aquest vídeo en format així una mica videoblog, espero que us agradi i ja em direu alguna cosa, vale? I no us oblideu, visiteu els altres vídeos i apreneu a tocar la gralla. Ara sí, ja callo i ens veiem en un següent vídeo de l'aula de guitarra CAT. Adeu!